Tot i mostrar-se d'acord amb la vessant social i sostenible de la nova llei, el president del Consell d'Eivissa, Vicent Marí, ha criticat que en la seva redacció no s'hagi tingut en compte, ha dit, ni la institució insular ni els problemes reals de l'illa. No s'ha tingut en compte els problemes d'intrusisme que tenim a Eivissa, els problemes que tenim en els pisos turístics, els problemes de l'avalanxa de cotxes que arriben en l'estiu. No hem tingut en compte els problemes de vivenda que té el sector. No hem tingut en compte les festes il·legals. Per tant, és una llei turística que es queda curta, molt curta. El conseller Iago Negueruela ha recordat que encara es poden introduir canvis a la llei a través de les esmenes. Yo creo que aquí se abre un proceso de tramitación parlamentaria para escuchar también que cada uno diga cómo lo mejoraría o qué hubiese hecho o qué propuestas plantea y, por tanto, que el Parlamento y los grupos parlamentarios también decidan al respecto. Yo creo que seguiremos trabajando con el Consell. Pel que fa al bloqueig de places, el president del Consell ha recalcat que en els darrers 15 anys el nombre de places turístiques reglades a Eivissa ha disminuït en 3.000. Segons Maria, el problema no es troba en les legals, sinó en la proliferació de les il·legals. Negueruela, per part seva, ha exposat que es tracta d'una llei a la qual s'ha arribat amb un ampli consens de diferents agents socials de les quatre illes.